Bueno, és un plaer per nosaltres poder tocar avui en aquesta clausura. Ens hem estat mirant les obres, ens ha agradat molt el que hem vist. Hem demanat preus i se'ns escapa una mica del que podem assumir. Però bueno, gràcies als artistes, a la Beni, a la sala. I res, continuem. Flash.